En aquest experiment farem servir 2 guies telefòniques, una corda i un objecte, en aquest cas un os de peluix. Llançarem l'objecte per la finestra, a veure si les guies telefòniques, amb les pàgines entrellaçades, aguanten el pes. Quan provem a moure un cos per una superfície, apareixen unes forces contràries al moviment. S'anomenen forces de fregament. Quan hem entrellaçat les pàgines, hem augmentat la superfície de contacte. Per tant, les forces de fregament són molt grans. La força del pes del gos, quan cau, és més petita que les forces de fregament.